Expedient Zac. Expedient Zac 6325 verd, torpaquilleria i humor. En Zac s'ha posat en contacte amb un mag famós, que de moment no en direm el nom. Diguem que es tracta d'un mag que ha estat atrapat en una pedra durant segles. Els nois són uns negats en això del romanticisme. No trobeu més lògic parlar sincerament amb la noia que us agrada que demanar ajuda a un mag imaginari? No era imaginari. No, ja. No la necessitava l'ajuda del mag. Però això no vol dir que no m'agradés tenir-lo a la vora. Encara que, fet i fet, m'he adonat d'una cosa. Sóc jo qui decideix el meu destí. Puc fer qualsevol cosa que em proposi sense màgia. Qualsevol. Hi ha un 80, potser un 90% de possibilitats. Penso aconseguir entrades pel partit de bàsquet de dissabte al vespre. Arran de pista. Impossible, no em queden. Tinc contactes, t'hi apuntes? Esclar, m'encantaria. I tu, vols venir? No. En Zac del passat i del futur. No t'ha passat per alguna coseta, però? Tu també vens. Ah, sí? I tant! La festa de la caminada benèfica. L'organitza l'escola de la cera. L'escola de la teva xicota. Va, però si tampoc m'hi he compromès segur. Li he dit que ja li diria. Però què carai et passa? Per la cera és molt important. Sí, ja, però com que últimament hem passat molt de temps junts, he suposat que... Vaja! Hola! Vinga, anem apuntant-s'hi. Què? Com va això? Estàs molt guapa. M'hi acompanyaràs a la festa o no? Ho he de saber. T'ho puc dir més endavant? Fa una setmana que em dius el mateix i ja hi ha algú altre que m'ha demanat per anar-hi. Algú altre? Qui? En Craig. Ve a la classe de mates. En Craig, però si ets la meva xicota. Potser no m'hauries d'haver fet esperar tant. Escolta, no deus voler trencar amb mi, oi que no? Encara no ho sé. T'ho puc dir més endavant? Vaja, no us sembles pas un rei del passat i del futur? Un què? Només el rei del passat i del futur pot arrencar l'espasa sagrada de la pedra. No sóc cap rei, jo. Gràcies per haver-me alliberat d'aquesta presó. Sóc el gran mag Merlí, el teu servei. Jo només et dic que no ets en Merlí. Tothom sap que el mag Merlí duia un barret estrany i una barba llarga. A més, és un home gran i tu ets un adolescent. Pel gran mag, el temps recula i no avança. Era molt vell quan vaig quedar atrapat a la pedra i com més temps passa, més jove sóc. Encara bo que has arrencat l'espasa de la pedra. Mira, nano, si jo he pogut arrencar l'espasa de la pedra, qualsevol podria. Ha sortit com si res. Zac, què carai hi fas aquí? Hauries de ser a la cafeteria. Demostra'm que no sóc l'únic que pot arrencar aquesta espasa de la pedra. Ostres, una espasa en una pedra! Quina passada! Estira-la, ja ho provo. Però no es mou. Em prens el pèl, oi? No, que no puc. Tenies raó. Amb qui parles, ara? Amb en Merlí. En Merlí? M'estàs parlant del mag Merlí? El Merlí del rei Artús? El de la barba llarga i del barret estrany? He d'anar a buscar la càmera. Que no se'n vagi! Què és això de la barba llarga i del barret estrany? Aquell barret era l'última moda en aquell temps. Com has dit abans? Adolescent? Sí. Com aquests. Deu ser divertit. Hi ha estones de tot. I doncs? Com t'ho puc pagar? Dius que ets en Merlí, oi? Per tant, pots fer màgia. Màgia? Puc fer qualsevol cosa, sóc molt poderós. Fixa-t'hi. Aquest disc aparentment inútil es convertirà en un ocell preciós. Ostres! Vaja,
M'hi he passat massa temps atrapat en aquesta roca. Estic una mica desentrenat. Què? Com et puc ajudar? Doncs el que desitjo més del món és recuperar la meva xicota. La xicota? És aquesta. La cera. És una damisela preciosa. Sí. Demanaré alguna cosa per menjar. Hola, com va? Hola, Craig. Quiet! Amb ell no t'hi fiquis. Què deies? Encara m'he d'entrenar una mica més. És aquest? El que em deies abans? Què vols, tu? No li facis cas. Ens n'anem. És una mica estrany. Vaja, d'això se'n diu una xicota. La ginebra i la dama del llac no són res al seu costat, ni tampoc la Nimue. De fet, la Nimue sí. L'estimava de debò. M'has d'explicar la teva vida amorosa? Em pensava que em volies ajudar. Entesos, t'ajudaré. Et guiaré en la cerca de l'amor d'aquesta vella damisela. Una cerca? No acostumes a fer un encanteri i tot solucionat? Home, veient els resultats dels meus trucs de màgia val més que no, però pots fer servir un altre mètode. Un mètode que ha funcionat durant segles. Primer, has de mostrar coratge. Tot seguit honor i, en últim terme, però molt important, el valor del teu regne. No en tinc ni cinc. Tu em pots deixar pasta per pagar? Ai, i això no augura res de bo. Ha de demostrar que té de valor, doncs. Segons en Merlí. Exacte, en Merlí, però en Zack ha de tenir alguna cosa de valor. Com ara què? Però que no hi toca. Si tot això de l'espasa a la pedra és veritat, deu valer una fortuna de les grosses. Aquesta és la riquesa. És el seu compte corrent. Ho veus? Quina passada. Hola. Sort que has vingut. Val més que sigui important. Ho és. Estàs contemplant el puny de la famosa espasa de la llegenda del rei Artús. M'has fet venir per explicar-me aquesta ximpleria? No. Com a rei del passat i del futur, sóc l'únic que la pot arrencar. I quan l'arrenqui, la vendrà a algun museu i guanyarà molts calarons. O sigui que enrere. Poden saltar guspires. Ostres. Vinga, va. Què passa? No m'atabalis. Molt graciosos. Encara que fos l'espasa del rei Artús, com s'us acut vendre-la? Com podeu posar preu a una cosa tan màgica? Et volia demostrar que sóc digna de tu. Estimant-te més el bàsquet que a mi? Ja m'ho has demostrat. M'ho has demostrat de sobres. I saps què? M'ho començava a repensar això de trencar amb tu. Però ara veig clar que no estem fets l'un per l'altre. No m'ho pensava que fossis tan materialista. Hosti, tio, què? Vols parlar, potser? Però què dius? Cera! Cera! Vaja, ha anat molt bé. Què ha fallat? Què puc fer? Ves, potser no hi pots fer res. És el destí. Espera't, m'has dit que era rei, el rei del passat i del futur. Si això és veritat, t'ordeno que m'ajudis. Ah, sí? Molt bé, que sigui així. Però com que em sembla que de riqueses no en tens gaires, hauràs de tenir coratge. Coratge? Coratge. No, vine i lluita. Has de lluitar per Lady Cera. Esquiva-la, aprofita el teu físic. El meu físic? I el seu físic què? Això va a favor teu, ets menor. Moltes gràcies! Gràcies! Ets més àgil, aprofita-ho! Ataca el punt més feble! Ah-ha! El rei ha vençut el cavaller! Demà ens entrenarem amb les espases. Procura dormir aquesta nit.
En Zack diu que si és prou valent per vèncer el cavaller roig, és prou valent per plantar-li cara en Craig, digui el que digui en Merlí. Sabeu què us passa a vosaltres? Que heu jugat massa en videojocs. Heu perdut la capacitat de distingir entre la vida real i els jocs. Tanta fa, en Zack corre un gran perill i necessita ajuda. Tots dos en necessiteu d'un professional. Ai. Escolta, hem de parlar. I ara què vols, pesat? La cera és la meva xicota. No, ho era. Ho has entès en passat, nano. Au, fot el camp. No penso en el lloc. Sí, a un enterrament. Potser no m'ho he pensat prou bé. Ara ja és massa tard. Planta-li cara, demostra-li que ets valent. Vols callar? Obliga-m'hi. No, tu no, no parlava de tu. Ah, la mà! Em sembla que m'he trencat la mà. Què ha passat? L'entrenador de bàsquet em matarà si m'he trencat la mà. T'hi posaré, gel. A casa meva. Et pensa. T'has vist pensar? Encara no. Doncs tinc una informació que em sembla que trobarà molt interessant. Per començar, si en Merlí existeix, cosa que dubto, val més que no feu cas dels seus consells amorosos. Per què? Merlí! Merlí! Mira'l. M'han explicat la teva història amb la Nimue. A veure, com em pensaves ajudar amb la cera si ets un fracassat amb les dones? Jo no em diria un fracassat, tot i que la Nimue va ser la meva perdició. N'estava bojament enamorat i em va enganyar. Em va deixar atrapat en aquesta pedra. Si no arriba a ser per tu, encara hi seria. I quan hi havia la cera? Quan he volgut estirar l'espasa i no he pogut? Has sigut tu? Perquè quedés com un idiota davant seu? No. Et volies aprofitar de l'espasa pel valor que té. Només els que són nets de cor poden estirar l'espasa de la pedra. I els teus motius no eren purs. I el problema no sóc jo. Ets tu. No has demostrat prou coratge. Era un tio enorme! I per això fa falta coratge. Encara podem fer una cosa. Has de demostrar que ets valent. Només cal que t'hi esforcis. Ni parlar-ne. No et penso fer més cas. Sort que no hi ha en Zack. M'ha portat una feinada a organitzar aquesta festa i m'ho vull passar bé. És guapo, eh? Amb la mà trencada i tot. Home, no està malament si t'agraden els que van d'estrelles. Però en Zack també és guapo. Hola, Cera. Hola. Adéu. Hi és, en Merlí? Espero que no. Vull arreglar les coses amb la Cera, sense màgia. Jo i prou. Fantàstic, no hauria d'haver dit res. Bé, ja estic a punt. Que comenci la filmació d'un fenomen científic. Merlí, vés-te'n. No hi hauries de ser aquí. Per què? He dormit molt de temps. Ara sóc un adolescent, amb ganes de festa. Molt bé. Passa-t'ho de conya. Passa-t'ho de conya. Una frase interessant. Escolta. No, sisplau. Em vols escoltar un moment? Per culpa teva, en Craig té la mà trencada. És com si no et conegués, has canviat. Ara et vols fer el gallet, o sigui que no, no vull parlar amb tu. Mentre ballaves, has notat alguna força invisible al teu voltant? Una força invisible? Em prens el pèl, oi? No. Et puc convidar? Sí, home. Molt bé, d'acord. Però primer ballem. Et vull donar les gràcies. Per què? Per la rosa, ha sigut un detall. No t'he regalat cap rosa. Ho sabia. Espera't! Una rosa? Ara ho entenc. Has donat una rosa a la cera. No vols que tornem a estar junts?
t'agrada a tu. Què vols que faci? És molt bonica. La bellesa sempre ha sigut la meva perdició. Ja, però és la meva xicota. S'ha acabat. S'ha acabat, que guanyi el millor! Hola, nano. Sembla de veritat, eh? Sí. Si fas pena, com vols que perdi? No sé. Es diu Ben, oi? Sí. És guapa. Zack, majestat! No cal que em raspalli. Oh, escolta, els he sentit. Aquest de la cena t'he pensat... Com ho ha dit? Trencar-hi i festejar la teva amiga. I per què m'ho dius tot això? Em pensava que la cera la volies per tu. L'estic ajudant a ella. Un cavaller sempre deixa davant dels propis sentiments per salvar l'estimada. Ha de saber la veritat. Et dius Gwen, oi? Vols prendre res? No, gràcies. No surts amb la cera, tu? Sí, només avui. No tenia ningú per sortir i per això li faig un favor. Ah, un favor? Sí. Doncs em sembla que és ella que te'l fa tu, el favor. És amiga meva i no te la mereixes. Va, que et convido. T'he dit que no. Va. He dit que no. No passa res. Sí. El vols deixar en pau? Saps què et dic, nano, que estàs acabat. Aquest cop et faré miques. Quan vulguis. Abans has tingut sort. Aquesta vegada et faré molt de mal. No te l'havies trencat la mà, oi? És de mentida. Era mentida. Tot era mentida. Ho veus, cera? Cera? Merlí! Enhorabona per haver completat la cerca. Has demostrat coratge, honor i valor enfrontant el rival i exigint-li que faci el que està bé. I on és la cera? No l'has deixat atrapada en una roca, oi? Per què ho hauria de fer? Per què? Te n'has enamorat. Tens raó a mitges. M'he enamorat fonamentalment de tornar a ser jove. He pensat. Soc mag. Em puc transformar en el que vulgui. Fins i tot en un adolescent. Convertir-me per fora ha sigut ben fàcil. Però per dins és més difícil. Ara em ve molt de gust una bona dormida sota aquesta roca. No, no te n'aniràs fins que no m'hagis dit on és la cera. No en tinc ni idea, t'ho juro. Doncs l'he de trobar. Li vull dir que he sigut un idiota. Ella és valenta, honrada. I no li interessen ni els diners ni les exhibicions de prepotència. És tot el que jo no sóc. No me la mereixo. Ha parlat un autèntic cavaller. La Gwen m'ha dit on eres. Et volia agrair que m'hagis defensat. No havia vist mai ningú tan valent. Em sembla que t'ha caigut una cosa. Gràcies. Sabia que eres tu. No, de debò, ha sigut en Merlí. En Merlí? Sí, en Merlí, el mag. El mag? Ja ho sé, és una bogeria, però... Amb tu no m'avorreixo mai. En Merlí m'ha regalat una rosa i... Zack! Estic investigant el cas. On és? On és en Merlí? Era per aquí. Tot va bé si acaba bé. Que vagi de conya! Ho he sentit! Visca! Ho he gravat! Tot el que ha dit! Ho he gravat! No pot ser! Hosti! Expedient Zack 6325, Werther, Fatilleria i Honor. Hi ha nois que demanen consells amorosos als amics. N'hi ha que escriuen a revistes. En Zack Greenburg li dóna consells a un mag de fa 2.000 anys. Suposo que en Merlí m'ha ajudat. Més o menys. Però la pròxima vegada que necessiti consell li demanaré a algú més jove. Com ara jo, en camp. Com ara la meva àvia.
No ho sé si he vist un noi amb un barret estrany, però sí que semblava que hi hagués una espasa clavada en una roca. Espera't, un moment, el piu de gravar torna a fallar. En conec un que t'ho pot arreglar i a meitat de preu de la botiga. Sí? Tinc contactes. Aquest cop en Cam ha tingut raó. Aquest noi que coneixia m'ha reparat la càmera. Fantàstic! Vols saber què em penso de l'existència d'en Merlí? De debò? Molt bé. Toca de peus a terra. Com distingir la realitat de la fantasia? Una lectura pels que fan volar coloms. Això et respon la pregunta? Al parc he sentit alguna cosa. Potser era la veu d'en Merlí. I aquesta rosa és tan estrany, no es mor. Cada dia sembla més jove. Si és que d'una rosa em pots dir que és jove. Què es pensa? Aquesta vegada tens testimonis clars, enregistrats per la posteritat. El col·lega d'en Cam t'ha reparat la càmera? Com si fos nova. Ostres! No m'ho... ho creu. Creu-t'ho. És el destí.